Blai era un home que vivia en una caseta als peus de la serra d'Agullent i que treballava en el camp per mantindre els seus 3 fills. Cauen, xiquets, en vez d'estar a ajudant-me, teniu el valor, teniu, va. Però els seus fills no van seguir la tradició familiar i van buscar faena en la gran ciutat. Tinc 1.000 pessetes pel bus o pel metro i una gorra, que ahí fa molta calor. I recorda-li als teus germans que se pillen les dents totes les nits, que després s'escuquen les dents i el dentista va al lo seu, Ale, a triomfar, a triomfar. Que n'ha que portar el apellido de la família ben alt. Escriu-me, no siga que... Vinga, adeu, fill meu, adeu. Ai, quan echaré de menos. A ella, tu, esclar. Al pas del temps, l'home anava envellint-se i cada vegada es trobava més trist i sol. I així van anar passant els dies, fins que un dia nefast de setembre de 2010 les serres del voltant es cremaren i l'home caigué malalt de depressió. A primera hora d'este matí s'han incorporat els mitjans aeris, però l'oratge la veritat és que no está colaborant gens amb Y el frente que más preocupa ahora está en Ontinyent. Uno de ellos entre las localidades de Agullent y Ontinyent. Els fills, que no l'havien visitat mai, pensant-se que al vell ja no li quedaven molts telediaris més, es van interessar per l'herència que podien heredar i van tornar a Agullent, a passar uns dies amb ell. Quan siga Tarragona és de Llastelo, és de Telefònica, es envia a la Real Merda. Ai, mare, que no tinc internet. Un moment, per favor. Sí, altra vegada vos a 3. Ja vos he dit que no vull canviar-me de tarifa plana. Pare. Fills meus, què feu així? Estareu així? Estareu cansats, no? Teniu que fer sonar xateta, meu, entreu. Va, per favor, entreu, va. Entreu, cuidado amb la guitarra, guapo. Entra. Ai, espereu un moment que tanqui esta porta que no tanca. Ja està. Bueno, fills meus, quant de temps, no? Em podeu dir com us ha anat tots aquests anys la vida per la gran ciutat? Doncs pare, a mi la vida m'ha anat molt bé. He invertit en borsa i he estic guanyant les millors empreses de tota València. Això està molt bé, no, fill meu? Home, estar està bé, més bé estava, perquè la que està caient m'he arruïnat i les empreses se n'han anat a fer la mà. Això és molt ruïn, I tu, Daniel, fill meu, així, atento. Tu com t'ha anat la vida per la gran ciutat? Jo, pare, tinc un grup de música molt famós, però per culpa de les descàrregues il·legals, ara les vendes discogràfiques han baixat molt. Che, tú, mira quin pavo, mira que dedicarse a la música. Pero ahí no vas a ningún puesto. Bueno, Joan, ja ves que a tu la música no és lo teu, no? Tu a què dediques? Com el guanyes la vida? Bueno, a mi m'agrada molt la bici, jo vinc de la bici. Faig exhibicions per tota Espanya i sóc el millor d'Europa. Això també està molt bé. Però vols dir que el donarà suficient per mantindre la vida? Pues no molt de diners, però com tant que ara se m'ha trencat la bici i no tinc més diners per a comprar-me una altra, no sé què faré. Ai, mare, doncs ves que vosaltres tres... doncs ha anat bé, i de lo que cal, no? I de lo que cal. Bueno, doncs anem a veure si trobi sorxateta, que estarà fresqueta, i anem a fer sus goteig. Podrían contar 1000 historias, podrían ficar-se a dialogar. La qüestió és que anem massa enredats i no sabem on anirem, ai, què farem.
Entra si tens la porta oberta. Per passar com posar, deixar-te portar. De sobte, l'home va empitjorar i començà dient: Fills meus, us tinc que dir una cosa. Ara que ja no em queda molt per expirar, us tinc que dir que l'herència vostra la vaig amagar fa molt de temps, quan vosaltres vau desaparèixer de la meva vida. ¡Am collons està l'herència! ¡Me cago en la puta! ¡Dis-mos-ho antes de que el vulgui! ¡Joder! Busqueu en la infància. Pare! Ja s'ha acabat. Per fi podré seguir endavant amb les meues empreses. Buah, ja està tot acabat. Ara podré comprar-me una guitarra nova. Buf, menuda bici vaig a comprar-me, la millor de totes. Ei, i ara que em dono compte, si la serra es va cremar, l'herència i els diners també s'hauran cremat, no? Home, però si dic jo que si l'ha enterrat, no s'haurà cremat, no? Espera. Anem a fer un pacte. El primer que troba el cofre se'l queda per ahí, tot. No. Així en repartiments per edat. Jo el 60%, tu el 25% i tu el 15%. No, això res, eh? Antes que fer això em queden la proposta d'ell. Ahí has dado. Pues xics, molta sort. Els millors exploradors de tota València. Contratats per mi, tampoc. Ni dalt de la muntanya, no hi havia res. Este home tindrà més o menys la mateixa edat que el nostre pare. Vols que li preguntem a veure si el coneix? Deberíem preguntar-li. Vinga, doncs anem. Usted no sabrà qui és Blai el Llaurador, no? Blai el Llaurador, clar que sí, però si ha sigut amic meu tota la vida. Ah, sí? El veia molt per així fins que els seus 3 fills el van abandonar. I l'última volta que vaig veure, recorde veure-lo anant pagant a la unitat de Sant Vicent. I era prou estrany, perquè portava un cofre i una pala. El nostre valor? De veres? Quan eren xicotets. Corre. Aquí posa algo. A veure. Ja ho tinc, corre, seguiu-me. Això és?
suposo que on s'assumaran totes les vostres arrels? Què és això? ¿Eso qué? Las indicaciones diu que són aquí. A veure... Ho llisc? Ei, unes fotos. Aquestes fotografies són imatges d'algunes serres quan encara no s'havien cremat. Vull que vegeu tot el que s'heu perdut en la vostra marxa a la ciutat. No us penseu que us estic regalant tota la serra, ja que no és de ningú. En lloc d'això, us regale un bon consell. Cuideu-la i protegiu-la perquè torni a ser igual que les fotos. Ara entenc les paraules del nostre pare. Amb aquesta lliçó, els 3 germans s'uniren al cos de prevenció d'incendis per ajudar a conservar les nostres serres, que desgraciadament s'estan quedant negres. Després del foc, la cendra encara crema i al seu pas no ha quedat viu ningú. Han mort de nou les serres d'Agullent, la font maciana i l'ermita de Sant Vicent, la penya alta i la del Dorrater, el bancal redó, el pla de les vinyes i viverets, El barranc de Bocairent, el de Tarongers i Massarra, el pla de Llobregat, el de Quincaller, la Penya Roja, el barranc de l'Àguila, el barranc de...